bon dia, lectors. Avui canviem d'escenari i ens traslladem a Barcelona, al CaixaFòrum. Abans d'entrar ens hem de fixar en l'edifici, que és un edifici modernista dissenyat per Puig i Cadafalch. Avui visitarem l'exposició dels mons d'Alícia, que és una exposició que repassa les obres de diferents artistes, els quals s'han inspirat en el clàssic de Lewis Carroll, que ja farà 160 anys. Alícia al País de les Meravelles s'ha traduït a més de 170 idiomes. Mireu, per exemple, en japonès, un cartell dels anys 30. També podem trobar molts vestuaris dissenyats per artistes que s'han inspirat en la història d'Alícia. I, per exemple, n'hi ha alguns de musicals. L'Alícia també va inspirar a molts artistes, sobretot del surrealisme, com ara Max Ernst, i aquí tenim una de les seves obres que està pintada als anys 50. Espero que aquesta recomanació us hagi fet tenir ganes de venir a veure l'Alícia, però recordeu que és fins al 16 de febrer. Adeu i fins la pròxima. Aviam, hem de ser sincers, a qui no li he de passar per les botigues dels museus. I mireu, ens n'enduiem un regal.